Zeus, què et passa, Demeter? Déu Totpoderós, ajuda'm. Ha de ser raptar la meva filla. Fes que me la torne. Tranquil·litza't, per favor. Estàs segura que se l'ha emportat a la farsa? Sí, Zeus. Persèfone també és filla teua i saps que mai n'hauria anat lliurement a viure al regne dels morts. És veritat, Hades no l'hauria d'haver raptada, però... Zeus, no em vingues amb peros. Si la meva filla no torna, prohibiré que els arbres donen fruits i no deixaré créixer les plantes. Demeter, passi el que passi, tu has de continuar. No, Zeus, no. Jo cuido de la terra perquè estava feliç, però ara jure que la terra romandrà estèril fins que Persèfone torna amb mi. En ti igual que la terra s'asseque, que les flors es mustien o que les collites s'acaben. Tot es morirà si la meva filla no entra al regne dels morts. T'ho jure. Demeter, no saps el que dius. Si la terra s'asseca i no hi ha bones collites, els humans no podran pagar els tributs als déus. Es provocarà una gran crisi. Això seria terrible. Terrible és viure sense la meva filla. Pensar a cada moment que està privada de llibertat i saber que està patint? Demeter, tranquil·litza't. Potser Hades està enamorant-la. Reflexiona sobre les conseqüències que la teua decisió tindria. A més, saps molt bé que tot no depèn de mi. Zeus, tu eres el Déu Totpoderós. Has de tornar-me a Persèfone. L'has de treure d'allí. Has oblidat que hi hagi unes normes, una llei? No em parles de normes ni de lleis. Si vols, tu pots canviar-les totes. No, Demeter, si Persèfone ha acceptat el menjar d'allí, no podrà tornar. És la llei del regne dels morts. Aleshores, a què esperes? Persèfone no coneix aquesta llei. Envia d'immediat el teu missatger, que li diga a Persèfone que passi el que passi no menja res. I has de prohibir-li a Hades que li doni res de menjar. Per favor, afanya't. Hermes, ve ràpidament a prohibir-li a Hades que li oferisca res de menjar a Persèfone. Dir-li que és una ordre de Zeus.